Així beneïa el bisbe Sergi Gordo el nou centre de reforç extraescolar inaugurat per l'associació Ginesta. L'entitat va néixer gràcies al voluntariat de la parròquia de Sant Mateu, amb el propòsit d'escoltar, acollir i donar un cop de mà a les famílies més vulnerables del barri de la Guineueta, especialment als més joves. Una acció que fa a partir de 3 projectes: Natzaret, per a l'atenció a les necessitats familiars; Simón, per a la formació dels pares i mares, i el més antic, el projecte Lucas, d'ensenyança, que ara rep aquest nou centre. La Asociación Ginesta queremos que sea un servicio integral a la familia. El proyecto Lucas, que hace 8 años que funciona y que lo conoce todo el barrio y todos los colegios de la zona. Es un centro de refuerzo escolar. Empezó con 4 niños, en septiembre acabaron 16, el primer año, y así fue subiendo, y ahora en este momento tenemos 60 niños en total. Fins ara les classes es feien als locals parroquials, però no hi havia suficient espai. Aquest nou centre acollirà els alumnes de secundària i permetrà afegir els 20 que hi havia a la llista d'espera. Entre els parlaments van intervenir diversos testimonis, el rector especialment, agraint l'esforç d'aquells que ho han fet possible, i també el de la coordinadora del projecte Lucas, o la Judit i la Lucía, que eren antigues alumnes i avui dia hi col·laboren com a professores. Gracias a ello hemos venido aquí y sabemos tanto, y bueno, pues estoy estudiando a día de hoy un grado profesional de deportes. Después de todo este tiempo, ahora que somos profesoras también, pues me gusta agradecer de esa manera, a lo mejor de decir, bueno, pues voy a ayudarles. Empecé a venir por temas también como ella, de los padres que a lo mejor no te pueden ayudar en matemáticas o en inglés. A día de hoy estoy cursando segundo de carrera de Ingeniería Informàtica. El bisbe Sergi va adreçar a tots la més sincera felicitació i va animar a continuar amb aquest esperit de fraternitat que vetlla pels més vulnerables. Motxilles preparades, pupitres i pissarres a punt, tot preparat per rebre joves disposats a aprendre i créixer amb Ginesta.